Perdó. Bona tarda a tots. Engeguem aquest ple extraordinari, avui dia 26 de juliol, amb un únic punt de l'ordre del dia, el punt de modificació del reglament de funcionament del servei de l'Escola Bressol Municipal i aprovació del seu text refós. Atès el dictamen favorable de la Comissió Informativa Mixta de Cultura i Governació celebrada el dia 20 de juny del 2018, amb els següents antecedents, vista la proposta de la Regidoria Delegada d'Ensenyament, atenent els acords adoptats pel Consell Escolar de l'Escola Bressol Municipal EBMA, el dia 26 de juny del 2018, en la que es proposen modificacions de determinats articles del reglament de funcionament del servei de l'Escola Bressol Municipal. Atès que procedeix la refosa del text aprovat inicialment publicat al BOP del 2 de l'1 del 2010, de la primera modificació publicada al BOP del 6 del 10 del 2011 i l'actualment en tràmit per a mantenir una actuació i lectura íntegra de la norma, vist l'avantprojecte elaborat per l'assessoria jurídica municipal, considerant que es pot prescindir dels tràmits de consulta, audiència i informació pública prevista regulats a l'article 133 de la llei de 39/2015 de l'1 d'octubre, de procediment administratiu comú en el cas de les normes pressupostàries i organitzatives de l'administració local o de les organitzacions dependent o vinculades a aquestes, o quan concorrin raons greus d'interès públic que ho justifiquin, atès que la proposta prové del Consell Escolar on existeix participació de tots els sectors integrants de l'escola, pares, professors i representants municipals, atès el dictamen favorable de la Comissió Mixta de Governació i Ensenyament, vist l'informe de secretaria i de conformitat amb el que es disposa els articles 22.2.d i 49 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, 178 del text refós de la llei municipal i del règim local de Catalunya aprovat pel Decret Legislatiu 2/2003 del 28 d'abril i 63 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis de les entitats locals aprovades pel Decret 179/1995 del 13 de juny, es proposa els següents acords. Primer, aprovar inicialment la modificació número 2 del reglament de funcionament del servei de l'Escola Bressol Municipal i del seu text refós en els termes en què figura l'expedient. I segon, sotmetre a informació pública i audiència dels interessats i d'aquells veïns o associacions que hagin exercit la iniciativa per a la formació de l'ordenança, per un termini mínim de 30 dies, mitjançant anunci publicat en el butlletí oficial de la província ni el tauler d'anuncis de la corporació, perquè aquests puguin examinar l'expedient i formular les reclamacions i els suggeriments que estimin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments, en l'esmentat termini es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord exprés pel ple. Així mateix estarà a disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament. I quart, facultar l'alcalde president per subscriure i signar tota classe de documents relacionats amb aquest assumpte. Jo, si us sembla, la Noelia us farà una pinzellada ràpida d'aquests acords i de com s'ha arribat amb ell. Bé, com molt bé ha dit el Miquel, aquesta proposta ha arribat a través de la direcció de l'escola, el Consell Escolar, ja que s'ha d'aprovar primer per Consell Escolar abans de portar-ho al ple. En el Consell Escolar hi consta la direcció de l'escola, representant dels mestres, del personal no educatiu, com pot ser el cuiner, pares, representants de l'AMPA i representants de l'Ajuntament, que en aquest cas soc jo mateixa. El que hem fet és una modificació per adequar els canvis que s'han anat fent durant els anys en aquesta normativa i reflexar-los dintre de l'expedient. I a més el que hem volgut fer també és diferents situacions conflictives o problemes que han anat sorgint durant aquests anys, doncs reflexar-los, doncs, perquè si torna a passar, tenir unes pautes d'actuació per a tothom igual i ja saber els mestres com han d'actuar i els pares quins són els seus drets i les seves obligacions. Molt bé, gràcies, Noelia. Voleu fer algun comentari de la deliberació abans de passar a votacions, Samió? Manel? Nosaltres, aquesta modificació, aquesta proposta de modificació de l'ordenança sobre l'escola Bressol, si ve del Consell Escolar de l'Escola Bressol Municipal i, a més, allí els pares i els professors
doncs van detectar aquestes problemàtiques que aquí es rectifiquen, ho trobem perfecte. Estem d'acord. Molt bé, Jordi. Sí, primer de tot, excusar el nostre company, en Gerard Companys, per la pèrdua del seu padrí, avui no pot estar aquí. I amb aquesta modificació, doncs, com són de funcionament de la pròpia escola, de l'escola Bressol, doncs, hi votarem a favor. Molt bé, doncs queda aprovat aquest únic punt per unanimitat i abans de tancar el ple acompanyem el sentiment al Gerard per la pèrdua del seu padrí que avui no pot estar aquí, excusar la no assistència de la Dolors per motius laborals i del Jordi Estela. Molt bé, doncs donem el ple per tancat. Moltes gràcies.